L'Ajuntament de València els dona la benvinguda a la Crida 2026. Avisos de seguretat. Estem vivint un acte familiar en el que estan totalment prohibides les begudes alcohòliques. Per favor, fem ús de contenidors i papereres. No està permès pujar-se als bancs, marquesines, ni a cap element de mobiliari urbà. Respectem i cuidem la ciutat. No perdeu de vista els més menuts i, preferiblement, porteu-los sempre agafats de la mà. No boteu foc a cap element pirotècnic i eviteu fumar. Estem pròxims. Senyores i senyors, xiquetes i xiquets, preparades? Ara ja sí, comença la Crida 2026. 5, 4, 3, 2, 1...
s'agiten, provoquen i m'invoquen i em faré present. No vinc a destruir, ni a separar, ni a consumir. Vinc a recordar-te, València, la grandesa de la nostra col·lectivitat front a un món que s'ha tornat carabassa amb guerra i virulenta agressivitat. Jo sóc el foc. Calor i llar, vida i herència. Quan em deixeu expressar-me lliure i feroçment a la tribuna del carrer, et parle de caràcter i de cultura. Mans generoses que saben que cal cremar per tornar a crear. Artistes que tenen socarrada la pell de l'entretela del xupetí de l'ànima. Després, tot és cendra. La matèria gris valenciana de la que renaix com el fènix, l'enginy i la gràcia. Es repeteix el ritual a la terra del foc. La cerimònia de flama viva i eterna a la catedral de la pólvora. Te regale el calor del meu alè. T'exalte amb pavesses i t'exhorte de tot foc. Transmute, transfigure, transforme, transite. Desperta, València. Prepara't per al major incendi creatiu del món. València, desperta i posa'm a mi el foc com el rovell de l'ou al centre de la festa. Sense falla, no hi ha falles. Invoca'm, València. Convida'm al banquet d'este festí. Soc elemental, soc essencial. Alfa i omega, principi i final. Nosaltres som patrimoni. Tu i jo, eternitat. Ai, València, patrimoni d'este planeta i de tota la humanitat. Bote foc als vostres cors.
Amb tots nosaltres, les Corts d'Honor de les Falleres Majors de València. A la tribuna principal, l'alcaldessa del Cap i Casal, acompanyant les Falleres Majors de València. Valencianes i valencians, escoltem ara l'alcaldessa de la ciutat. Valencians i valencianes, falleres i fallers, molt bona nit a tots. Avui tornem a les Torres de Serrans, a les portes del Cap i Casal, per a fer entrega de les claus de la ciutat a les nostres falleres majors de València, a Carmen i a Marta. Este és un any molt especial. És el 10è aniversari de la Declaració de les Falles com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Una declaració en la que vam dir al món com som els valencians. Som art, passió, som música, som pólvora, som foc. Valencians, som eterns perquè reneixem com el fènix, som eternitat. I els verdaders protagonistes de tot això sou vosaltres, fallers i falleres. Si tenim la millor festa del món és perquè treballeu tot un any per plantar falla cada mes de març. Per això, aquestes claus porten el vostre nom. I en el vostre nom, i com mana la tradició, li faig entrega a les nostres falleres majors d'aquestes claus de la ciutat. Per a que obriguen València, per a que obriguen les portes del Cap i Casal i li donen la benvinguda a les falles de l'any 2026. Visquen les falles! I sempre visca València! L'Ajuntament de València. Falleres i fallers. Escoltem les Falleres Majors de València. Oxigena'm, provoca'm, invoca'm i em faré present.
Conta la història que aquestes majestuoses torres van ser, durant segles, les portes principals d'entrada a la ciutat i quan arribava la nit es tancaven, quedant-se alguns a la lluna de València. Però esta nit no volem que ningú es quede fora. Per això, amb aquestes claus, nosaltres obrim de nou aquestes portes, perquè sempre estiguen obertes, fent que València siga la casa més acollidora del món. Perquè els claus que tinc el privilegi de tindre avui així a la mà són també de tots els que esteu així, dels que estimeu i respecteu la nostra festa. Molt bona nit, València! Avui, des d'estes portes que sempre han guardat la ciutat, fem una cosa preciosa. Obrim la nostra casa, obrim València al món, obrim el moment en què una ciutat sencera decidís que el carrer siga casa i que la casa siguen les falles. Una casa falta de carrers que conten històries, plena de memòria i de gent valenta. Una ciutat que tantes voltes ha demostrat que passe el que passe, sempre s'alça. Per això, avui obrim els braços, però també el cor, perquè així la vida es celebra amb foc, amb música, amb ingeni i molta gràcia. Així la vida es celebra sent faller. Disfruteu de la nostra festa, patrimoni de la humanitat, i mireu-la amb els mateixos ulls amb els que un valencià mira a la seva patrona. Convidem a tot el món a conèixer cada racó de la nostra casa, isa que tantes persones ens han deixat com a llegat, i on la xicalla creix aprenent a estimar la nostra festa. Falleretes i fallerets. Infantils de tot el món. Els més menús de la festa també tenim un lloc en esta casa, que és València. Avui nos retrobem així, a les Torres dels Serrans, obrint de nou les portes de la nostra ciutat per a dir-li al món sencer que arriben les falles. Una festa on l'esperança és el cor i la passió és la flama. I esperança tenim en que la pólvora només s'utilitza per a mascletades i castells. Que l'únic que sonem força siguin les nostres bandes de música i que l'única explosió siga la del color de la nostra indumentària valenciana i de les nostres falles plenes de l'art i la gràcia dels nostres artistes fallers. Avui hem de confessar-vos que el que més nos agrada, tant a la meva cor d'honor com a mi, és quan estem a la falla. És això que diem ser menor. Perquè els nostres iaios, iaies, pares i mares heu fet que quan anem al casal ens sentim en família. Perquè a les falles totes i tots tenim cabuda. Menuts i matxos, compartim, passant en gran i sent feliços. Gràcies als nostres majors per fer de la falla la nostra segona casa. Perquè tot és falla. Falla som els xiquets i les xiquetes. Falla és un casal ple de somriures. I falla és allò que plantem als carrers i nos fa diferents i especials. I tot és gràcies a vosaltres, falleres i fallers. Tot gràcies als que fem falla, la nostra forma de mostrar quan estimem València. Avui encenem la metxa a les nostres falles 2026. Una festa on l'art, la passió, la bellesa i l'alegria sempre estan presents, perquè entre tots
fem la riquea que tresora la nostra festa. Gràcies per triar les Falles com un lloc per a viure. Gràcies per obrir esta casa al món, la casa dels més menuts de la festa. Una casa que tinc el privilegi de compartir amb elles, la meua cor d'honor, sempre al meu costat. Elles són el reflex perfecte de tantes falleres que estimen esta festa. Elles, enguany i per sempre, són la meua casa. I ara vull parlar-vos com es parla a casa, mirant-vos als ulls i amb el cor en la mà. Convidem a tot el món a entrar i que en obrir la porta sone Valencianeta, l'entrada de la Murta i el gran pas doble València. La música de la nostra festa, la que convertís la ciutat en la caixa de música més gran del món, perquè som terra d'artistes. Artistes que són la raó de ser de la nostra festa, els que entre fang i borumballes fan màgia amb les mans. Escultors de foc, els que en la nit de la planta, quan la falla ja és un fet, la contemplen satisfets, oblidant tot lo passat. Gràcies per regalar-nos falles que naixen per a durar un instant i quedar-se per sempre dins dels nostres cors. Gràcies per fer de la ciutat un museu viu. Un museu que custodia joies de la nostra indumentària. Joies nascudes de les mans més delicades perquè lluïm per fora, però sobretot perquè brillem per dins, portant sempre un nom, una història o un record. Records que mantenim gràcies als nostres llibrets, perquè quan es crema una falla, tan sols es queda el que han perpetuat els nostres poetes a les seues pàgines. I pàgines que parlaran de la capital mundial de la pirotècnia, perquè som de la ciutat on la pólvora és festa, la mascletà és música i on una traca sempre és motiu de celebració. I aquesta celebració la feu vosaltres, les comissions, les que aconseguiu any rere any que les Falles continuen sent la millor festa del món. Les que manteniu viva la flama, perquè sou issa macatxuda sense que ningú li ho demane. Ara ja estem tots en casa. Mireu al vostre voltant. Mireu la nostra casa quan està plena, quan estem tots junts. Agarreu-vos fort a qui teniu al costat, perquè la ciutat està a punt de despertar. Valencians i valencianes! Avui, des d'ací dalt, jo només puc dir-vos una cosa. Gràcies! Gràcies per fer que la nostra casa tinga cor, ànima i vida. Gràcies per demostrar-li al món sencer que no hi ha res més gran que ser faller. Falleres, fallers! Alceu els vostres estandards i crideu amb les 26 del 26 que ja estem en Falles! Visca València! Visca les Falles! Ara, en directe, la Banda Simfònica Municipal de València
interpreta l'himne de la Comunitat Valenciana i l'himne d'Espanya.
Posem punt i final a la crida 2026. Gràcies per la seva assistència. Desitgem que tornen als seus casals i a les seues cases de forma tranquil·la i ordenada. L'Ajuntament de València i la Junta Central Fallera ens conviden a ser exemple de convivència i compartir la germanor durant tot el calendari faller de 2026. Feliç mes de març i bones falles!